continuaran perdent durant el proper any 430.000 litres cada dia. Avui, teòricament, Aigües Ter Llobregat ha de fer un comunicat, aquest programa li ha demanat, però ha dit que tot plegat era una exageració, però han declinat la invitació a participar, a través del qual es posarà o donaran la seva versió. Sigui com sigui, aquí tenim les imatges que aquest matí ens traslladava la Marta Casagolda. Aquesta aigua és aigua potable i es perd. Es perd cada dia. I això hem fet un càlcul i aproximadament representaria que és l'abastiment a 2.000 llars. Molt bé. D'on sigui, cada dia. Cada dia és com si ara a 2.000 llars de Catalunya els hi tanquessin l'aixeta de pas. Molt bé. I no els hi rebés l'aigua. Aquesta acció s'ha de... Perquè es perd, que és aquesta. S'ha de posar solució, estic absolutament d'acord. Ara bé, dit això ens ha de desmotivar o ha d'inhabilitar l'acció ciutadana? No, això ha de servir per exigir a les administracions que abans de demanar responsabilitat, de traslladar responsabilitats als ciutadans, assumeixin les seves. En qualsevol cas, nosaltres tenim... Et vull mostrar unes imatges perquè avui m'agradaria trencar un mite, parcialment un mite, que és això de que l'aigua en aquest país la gasten els pagesos i nosaltres no hi podem fer. Parla amb els pagesos, quan arriba la sequera. Tenim dues gràfiques. Una és, efectivament, de l'ús agrícola que se'n fa del consum d'aigua arreu del país. Ara bé, àrea metropolitana de Barcelona, on hi viu, com saps, el 80% de la població d'aquest país. La cosa canvia molt, d'una manera gairebé molt important. Aquest és la radiografia de l'ús que se'n fa de l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona, on hi viu el 80% de la població d'aquest país. Amb això el que et vull dir és que la nostra possibilitat d'acció, d'actuar a favor de l'estalvi d'aigua, és molt important. Estimat Josep Lluís, tu creus que em trenques un mite si em dius que a l'àrea metropolitana se'n consumeix més a les cases que als camps? No. És que diria, sisplau, quants dies fa que no recorres l'àrea metropolitana? Perquè de camps no en queden. El que t'estic dient és que ja seria gravíssim. És que hi ha gent que pensa que l'acció que podem fer nosaltres en tant que ciutadans és molt minsa. Ja, no, això és una altra cosa. Barreja'm aquests dos gràfics, fes-me'n un, i fes del conjunt del país on se'n gasta més. No,